El Club Bàsquet Vilada Montornès ha fet la seva primera jornada de tecnificació que ha anat a càrrec de Rubén Sarmiento. Ha estat una activitat oberta en la qual hi han participat joves jugadors del Club de Montornès, però també n'hi havien de fora. Un entrenament completament diferent a l'habitual. Amb motiu de la Festa Major, el Club Bàsquet Vila de Montornès ha organitzat la seva primera jornada de tecnificació per treballar tots els aspectes tècnics del joc, com el bot o el tir, a més de les posicions del bàsquet. Tot això amb la figura d'un tecnificador que el club ha incorporat recentment. Aquesta figura serà un tecnificador per la gent que li costa més o perquè vulgui millorar. ¿Vale? Està obert a, només a les del poble, ell portarà gent dels que són sempre seus, però està obert a tots els nostres jugadors, des de pre-mini fins al sub-21, que és el que tenim. Aquest tecnificador és el coach Rubén Sarmiento. El fet de comptar amb un entrenador de nivell pro dins el club permetrà tenir-lo a l'abast per ajudar molt fàcilment als infants que els costi algun aspecte i vulguin millorar. El més important és, una, que disfrutin, que s'ho passin bé, gaudir d'un dia especial, que es coneixin entre ells, venen nens i nenes d'altres equips, que s'ho passin bé, que tinguin amistats i, sobretot, si poden aprendre una sola cosa, jo supercontent. L'entrenament, que s'ha obert a tothom, ha transcendit més enllà del club. L'activitat ha comptat amb un total de 26 participants, 12 de Montornès i la resta de fora de l'entitat.